La nostra filosofia és la de reparar, no la d'usar i tirar. Soc Naina, del Departament de Reparació de les Botes Vestart. Som una empresa de lloseta familiar fundada de 1940 que la nostra especialitat és en botes de muntanya. Exportam a 32 països i la nostra diferència amb unes altres marques és que nosaltres li donem una vida útil en el calçat. Quan tu te compres una bota de la marca Vestart, no tens perquè quan les soles estan gastades, el goretet te deixa de funcionar, tirar aquella bota. Nosaltres la recauxutam. Des d'un canvi de soles, a un colls, a un goretets, a un cordons, a un ripunts, ferrant soles, li donem una vida més útil en el nostre calçat. Estem molt contents d'aquest premi perquè és un reconeixement de la nostra feina.